Nosaltres som ABC, A, B, baixa, C, trencada, s'escriu, i ve d'avançat, perquè som un combo a l'escola de música d'avançat. Anem saltant una mica d'estil, però sempre busquem rotllos funky, blueseros a vegades. De fet, el repertori que portem avui és de cançons pròpies que hem composat en una altra assignatura de l'escola també i les hem volgut adaptar al combo. Tot va començar quan el nostre profe, l'Ignasi Cavaller, ens va dir que composem temes amb uns requisits, amb uns recursos harmònics concrets. Era un exercici. I els van presentar i ens van agradar a tots. I l'Ignasi va dir, bueno, pues, toquem això en comptes de temes que han fet altres persones, perquè si tenim temes propis doncs no té sentit tocar el que tothom coneix. Els 7 anys que porto, 7 o 8 anys que porto a l'escola, o sigui, des que va obrir, mai havíem tocat en públic temes propis que hagin fet nosaltres. També és veritat que quan vam entrar doncs érem, alguns no hi érem i altres érem bastant novatos, així que no sabíem composar, jo tampoc. Jo he après a composar fa 2 o 3 anys. No sé, és molt dinàmic, suposo. Si vas allà i fas música, o sigui, toques el que vols, parles amb el profe, les cançons que t'agraden i tal, i doncs les intentes tocar de la millor manera que pots, t'ensenyen diferents maneres de fer-ho, i això. No sé, o sigui, vaig començar fa moltíssim, i els profes i el que va ser la manera de funcionar a l'escola ha canviat bastant, però sempre bé, o sigui, no sé, no tinc cap queixa.